Una seixantena d'alumnes de l'IES Manel Raspall s'examinen avui de les competències bàsiques, com a la resta d'instituts catalans. Els estudiants, tots a quart d'ESO, hauran de passar 4 proves. Avui han tret les calculadores per avaluar-se de matemàtiques i de català, i demà serà el torn del castellà i de l'anglès. L'examen serveix per avaluar el nivell de l'alumnat català. Alhora, cada estudiant disposarà de les seves pròpies notes i els centres també podran valorar la seva tasca educativa. En principi, com són proves de competències bàsiques i miren tot el ventall, hi ha alumnes que diuen que les troben molt senzilles, alumnes que diuen que les troben més complicades, però en definitiva les proves el que fan és avaluar el que saben fer. Ens permet veure que el que estem avaluant des del centre s'està avaluant de la mateixa manera a altres centres de tot Catalunya. Tot i que en un principi els resultats s'havien de fer públics el 24 de març, finalment es donaran a conèixer el proper 7 d'abril.